Aquest any a l'escola hem fet tres grups ABC. Per tema del Covid-19 i la pandèmia. Això ha fet que hi hagi menys, que hi hagi més clima i que treballem més ràpid. Nosaltres vam triar un nom per la classe del tema dels animals en perill d'extinció. Cadascú va dir el seu, els vam votar i va sortir l'os panda. La banda sonora la fem tots els matins. Quan escoltem alguna cançó, indiquem el seu país i el seu continent. A més d'això, diem quin tipus de música és i el seu idioma. Minut de Glòria tracta sobre el que has de veure un programa de Super 3 que es diu Infoca. Primer ho has de veure tot sencer i has de triar una notícia. Ho has d'apuntar en un full perquè quan estiguis a la classe ho has d'explicar en veu alta i sense mirar el paper. Has d'explicar com, quan, on, per què, a on i etc. El don de la palabra és una persona ha de buscar informació d'alguna cosa que li agradi molt i l'ha d'explicar a la seva classe. En castellà. El speak up és una estona on un nen o nena fa una explicació que s'ha preparat a casa en anglès durant un minut. El faristol farem un nen o nena llegir que més t'agradi i practica en casa. Aquest primer trimestre vam començar un projecte anomenat Mercats del Món. En aquest projecte vam fer molta varietat d'activitats, com per exemple vam escriure textos, vam buscar per internet, vam anar d'excursió i vam fer exposicions orals. Una de les exposicions orals va ser quan vosaltres vau participar, la presentació Mercats Familiars. Després del projecte Mercats del Món, vam començar un projecte de nou, el projecte dels museus. Un dia vam fer una sortida a un museu i en aquell museu havíem de portar un objecte que sigui molt valiós per nosaltres i després ho havíem d'explicar perquè ens han dit si anaríem a la Lluna quin objecte portaríem. I després de parlar per què, vam relacionar amb un objecte dels museus. Ara anem amb l'organització del pati. Aquest any no és igual que els altres. Enguany estem dividits en dos grups i un surt a les 10:30 i l'altre a les 11. I cada classe té una part del pati per jugar. I en total cada mitja hora són 6 classes. Els responsables són nens i nenes de la classe que fan petits treballs. Per exemple, l'encarregat de la llista d'assistència que s'encarrega de posar nota de qui ha vingut i de qui no, o també de l'encarregat de la pissarra. L'assemblea és un moment de classe on parlem de què podem millorar. Fem propostes i felicitacions. Hi ha un president, un secretari, un moderador i un observador. La fem una vegada a la setmana. Com ja sabeu nosaltres, ja fa molt de temps que intentem... Millorar. Intentem millorar el medi ambient i per fi ens han donat el distintiu d'Escola Verda. Cada dia que va passando el calendari del viento sacamos un papel y lo leemos. Y dicen cosas que tenemos que hacer como regalarle un regalo a tu familia. Com he fet la mica invisible en guany? Pues primer cada nen i nena havia d'entrar al seu correu electrònic i ahir sortia que era el teu amic invisible. El 18 hem de portar els regals per desinfectar-ho i el 21 ho superarem. Gràcies per la vostra atenció. Espero que tingueu una bona tarda i l'any es continuarà la reunió.